15 minuts com a molt. Hola, bon dia. Hola. Què tal? Com ja sabeu, us hem convocat a tots per debatre la nova proposta per fer la campanya de difusió a la ciutadania sobre la nova convocatòria d'ajuts. La meva companya, que ha treballat molt més en el tema, us en parlarà. Vinga, Sílvia, ho pots fer molt bé, Bé, tenint en compte els perfils de les persones que van sol·licitar els ajuts de l'any passat, creiem que aquesta vegada hem de centrar els esforços en la difusió en els més joves. La campanya de convocatòria hauria d'arribar especialment a la franja d'edat dels 25 als 35 anys. Això ens porta per començar a triar bé els nostres canals. Els mitjans tradicionals de difusió dels ajuts, el web del Departament i el DOC, no són suficients perquè es vol arribar a un sector popular que no recorre habitualment aquests mitjans. S'ha pensat a contractar una campanya de difusió a la ràdio i a la televisió. Això és una barbaritat. S'acabaran gastant més calés en la difusió que en els propis ajuts. Caldria fer una licitació, i això com a mínim requereix 9 mesos. Aquestes coses no es poden improvisar alegrement. I encara no hem vist la proposta. Jo crec que l'hauríem d'estudiar primer i veure si s'adequa a la normativa. La proposta no ha estat improvisada, fa molt temps que hi treballem. A veure, nois, la idea de contractar una campanya de difusió a la ràdio i a la televisió és del director. Ell pensa que és una bona manera de posicionar la direcció general amb els seus projectes. Això està bé. Així s'acabarien invertint més recursos en arribar a nous públics i no als mateixos sectors de sempre. Aleshores, els calés estan ben invertits, molt bé. Potser podem demanar pressupostos, a veure si encaixa amb alguna contractació menor, o consultar si tenim algun tipus de conveni amb la corporació. I si fos així, podríem tenir el projecte enllestit en 2 o 3 dies? Però si és que és justament el que us estava dient. Ja, però quan ho ha explicat el Santi jo crec que ha quedat força més clar. És que ara és una altra cosa. Dona, si no ens expliques la importància del projecte no podem valorar-la. Vinga, va, ja continuo jo mateix, així anirem més per feina i ja ens entendrem millor. Bueno, doncs, com comentava la Sílvia, hem estat 2 mesos fent treball de camp sobre aquesta campanya de difusió que ens va comentar el director i creiem que la importància d'aquesta campanya és potenciar la joventut, joves de 25 a 35 anys aproximadament, perquè creiem que ells...